Infinity és una obra de la compositora anglesa Jane Fox. La seva melodia, delicada i emotiva, pren una nova dimensió quan la interpreten la pianista Laura Serra i la flautista Mercè Medina. Ambdues han gestat el projecte Música d'elles. Vam començar aquest projecte perquè durant els nostres estudis de música clàssica vam veure que no havíem tocat pràcticament música escrita per dones compositores i vam decidir començar un projecte que fos enfocat a reivindicar l'espai de la dona dins el món de l'interpretació i la composició de la dins la música clàssica. Tot just acaben de publicar el seu primer treball, on reten homenatge a les compositores d'ahir i d'avui. Diferents èpoques i estils, des de les franceses Lili Boulanger i Mel Bonis fins a peces jazzístiques actuals d'Amanda Harberg i Jane Fox. Fins i tot la compositora mallorquina Mercè Pons n'ha escrit una peça per a l'ocasió. Han triat aquestes obres perquè com a concepte encaixaven dins el que nosaltres cercàvem, que era explorar les sonoritats tímbriques dels nostres instruments, que són tant la flauta com el piano. Llavors tenen un ventall de sonoritats molt ampli. Un projecte en constant creixement on s'acaba d'incorporar la violoncel·lista Paula Martos i obert a totes les compositores que s'hi vulguin afegir, tot per donar a conèixer la música d'elles.